Pues que si passant de directors generals a delegat del govern a candidat pel Congrés dels Diputats, llavors se fa molt llarg que és fàcil abusar del poder. I el senyor Pere Joan Pons estic content. És fàcil en general, no he posat el nom de ningú jo. No he posat el nom de ningú. Estic content que el senyor Pere Joan Pons ara sí que se refereix únicament a les Illes Balears, al govern del senyor Antic, perquè clar, no ens interessa ara parlar d'Andalusia tampoc. Ara ens interessa parlar de les illes. I senyor Illanes, si el senyor Cardona compleix condena, i l'ha de complir. Però tothom que l'ha feta que la pagui. Perquè el senyor Bárcenas ja és de fora, perquè el senyor Matas és de fora, perquè els grans, els que més joven són els que són de fora. Hay algo que me llama la atención y que... Ciutadans, i els convidem a fer una passa més. Finançament propi. Finançament propi. En tenir finançament propi podrem pujar el que destinem del PIB a educació, a sanitat i a serveis socials. Així tot, en el cas d'educació, senyor Pere Joan Pons i senyor Illanes, les camisetes verdes comencen a estar un poc inquietes, comencen a estar una mica inquietes. Tenim les escoles i tenim els docents que segueixen demanant baixades de ràtios, segueixen dient no a la LOMQE. No a la LOMQE perquè és una llei estatal i centralitzadora. Per això no necessitem un govern socialista, necessitem sobirania per decidir quin sistema educatiu volem, per decidir com hem de fer la nostra... LOMQE l'hem de llevar, tot d'una, perquè està centralitzada. És centralitzadora ideològicament, ja s'han centrat en els fons. Hem de fer un pacte per l'educació, sí. Hem de tenir millor sistema educatiu a tot l'estat espanyol, sí. Però a les Illes Balears s'ha de fer un pacte educatiu aquí. Perquè tenim unes particularitats. La llengua vehicular ha de ser la catalana, si no, ens podem fixar en quina és la llengua vehicular d'aquest debat. I sabrem quina és la llengua que està discriminada. Per tant, l'hem de discriminar positivament. I ha de ser la llengua vehicular, sí, senyor Illanes. Hay 36 publicidad. Perquè ha de servir per cohesionar tota la gent d'aquest poble. El problema és que... Els professionals no vos preocupaven tant quan els teníeu tots de fora omplint palma. Però així tot, el que necessitem és tenir sobirania sanitària una altra vegada. I ho torno a dir, tenim a Eivissa, Menorca i Formentera. Tenim a Eivissa, Menorca i Formentera, que per venir en els hospitals d'aquí gasten una fortuna. I ningú aquí en parla. Ningú aquí en parla perquè mon anar... No en parlam. Hem millorat amb un helicòpter en aquestes illes des de Menorca. Molt bé, no tenen ni targeta. Recordemos que son generales, no estamos hablando de temas que pertenecen a la comunidad autónoma porque las competencias en sanidad están transferidas. Esto se lo tendrían que pedir al gobierno. Fijémonos en Madrid y en lo que se juega en torno a la sanidad, per tant, allò que necessitem és que la inversió cap a sanitat sigui més gran, que tinguem sobirania sanitària. Així, en els professionals n'hem de parlar, perquè els únics que salven la sanitat d'aquest país són els professionals, que tenim uns excel·lents professionals. Introduzcamos servicios sociales y después... Però tenim molta por enfrontar-nos en el problema. I per ahí que en Pablo Iglesias, tot i haver aprovat des d'un inici, ara ja té un 5 just, i això canvia les línies vermelles. Veurem com acaba, endavant. Senyora Palmer. Anant la senyora, anant amb el PP, tot i que en Albert Rivera va dir, i està gravat, escolten a les hemeroteques, no investiremos ni a Sánchez ni a Mariano Rajoy. Ho va dir per activa i per passiva. Jo crec que per al·lusions, i crec. Parlant de pactes, no s'entenen de cap manera. No, senyor Illanes, no me digui que sí. El senyor Illanes demana al senyor Pere Joan, el senyor Pere Joan diu que no a la senyora Palmer, la senyora Palmer amb el senyor Fernando no se miren, però s'entenen, no ho tenen molt clar. Això és el que passa a l'estat espanyol, ha passat aquest mig any, ha passat durant els 40 anys, i les Illes Balears segueixen sense tenir finançament que se mereixen, maltractades des de tots els punts de vista. Per tant, l'única solució que tenim aquest 26 de juny és votar per sobirania per les illes, que tenim un programa d'aquí, fet per aquí i només per ciutadans de les Illes Balears. Fernando.